i a totes. Em dic Júlia Esparza Julià. Me coneixereu més com Júlia del camp de futbol, perquè la meva abuela ha viscut allí molts anys i allí dic jo que he passat la meva infantesa espectacular, perquè allí estava molt bé. Venien les meves amigues, anàvem en la sèquia, a veure, quan venia Sant Antoni, quan venia tot, ma abuela feia fogueraes, venien les meves amigues, els meus familiars, i allí hem disfrutat molt, quan el camp de futbol ha estat nevat, que no n'hi havia ningú. I després, mira, us conto un poc de la meva vida. Vaig ser de xocoteta molts anys fallera, de la fallera d'Almenar. Després ja em vaig fer major i ja m'estirava més els moros, un poquet més. I fa molts anys, no te puc dir si 25 o una cosa així, perteneix que la comparsa Almohades, m'encanta desfilar, he sigut sultana i una experiència que tornaria a repetir. Recomano als moros i als cristians que siguin sultans i capitans, perquè això no s'oblida mai. Després, mira, vaig conèixer el meu marit, ens casàrem, vaig tindre a la meva filla, després ja com a dona treballadora me van donar l'oportunitat de voler estudiar i tot, i jo no vaig voler. Alguna vegada m'he arrepentit, però no massa voltes. I jo he anat molt a l'horta, allí m'ho ha passat de categoria, molt bé, he anat a fer de tot, fins a plantar encisams, tot el que se puga fer, que era illes, de tot. I després vaig entrar a treballar a Videca, després, quan tenia 16 anys, imagina't, tinc 53, vaig 37 anys a treballar a Videca, vaig molt a gust a treballar, m'agrada molt, tinc el meu rol dels meus companyeres, per esmorzar, per berenar, i m'ha agradat molt, i molt a gust. En casa, mira, passem el millor que puguem, quan se pot eixir se ix, quan no se pot eixir no se ix, però m'agrada eixir als puestos, a Carnestoltes, a Pasqua, a viatges, si puc en Pasqua i moltes coses, però se fa el que se pot. Com he dit abans, com a dona treballadora, jo no he tingut problemes, però sí que n'hi ha un poc de discriminació, no vull dir tampoc discriminació, un punt que jo crec que s'ha d'arreglar molt, la diferència entre l'home i la dona, que sí que existeix, encara que vagin avançat, no és una cosa massa gran que s'ha avançat, perquè en llocs de feina que jo he fet, per exemple, un home que ha anat molt menys temps que jo, ha alcançat un lloc de feina o ha estat molt més temps fent un lloc de feina, una feina que la pot fer qualsevol dona. I això és un punt que s'ha d'erradicar un poc, que estem parlant de persones, ja no se parla d'home i de dona, sinó que se parla de persones. I crec que el dret és de tots igual. També com a mare tinc una filla que té 21 anys. També intento inculcar-li, aunque ella és una persona que té les coses molt clares, que l'home i la dona siguem iguals i que han d'estar tots bé, han d'estar tots familiaritzats, que no hi ha discriminació, que no se faci mai a una persona una cosa que a tu no t'agradaria que te feren, i ella això ho té molt clar, i jo intenté educar-la i explicar-li com millor puc, com que m'explica més ella a mi que jo a ella, sabeu? Però així està la cosa. Bé, antes de parlar del món laboral, el que jo pense, i ara parlo, per exemple, el tema la meva comparsa. Puc parlar de la meva, que és on estic jo. Jo allí no he notat mai ninguna discriminació. Sí que el primer any que jo no era, que es va muntar la comparsa, eren homes a soles. Les dones no podien desfilar fins que les dones van dir per què no tinguin que desfilar? Si també siguin persones. Entonces, des del segon any ja n'hi ha dones components i avui siguem unes 100 i pico persones en la meva comparsa i allí hi ha un grup de neteja i homes i dones, tots parlen taula, lleven taula per igual, i s'està molt bé. Vull dir, no n'hi ha una discriminació absolutament de res, i s'està molt bé. Jo igual m'enjunten els jovens que tenen a millor 25 anys i jo en tinc 53,
que m'enjunten els més majors, que, vull dir jo, de categoria, molt bé. Allí no n'hi ha ninguna discriminació de res. I vull dir jo que jo puc anar a la barra i posar-me un cafè, un cubata, i a mi ningú me diu res, ni si menja 2 plats, ni si no menges, ni si vaig, ni si no vaig, ni tinc que apuntar-me a veure si vaig a dinar, ni vaig a res. Allí és tots per igual, tots paguem per igual i tots siguem iguals. Bueno, ara ja vull donar les gràcies a Vivències per haver-me quedat com a dona treballadora i contar un poquet només, de la meva vida, i us dono les gràcies per haver comptat amb mi.